La casa Can Diumer, més coneguda com Casa Corbella, obre les portes a 60 persones que van escoltar les històries dels recontistes Paco Asensio, Rubén Martínez i Alicia Molina. I que és la galeria que sempre tots tenim al cap, no? I que per fi trepitgem, no? Us explicarem contes breus. Amb aquestes recontades es van omplir de misteri tots els racons ocults de la casa i s'inaugurava així el nou projecte cultural Casa Corbella, de les mans d'una colla de joves vinculats a la família. Después de la última bomba atómica, decide que... Empezamos a hacerle un vacío, ¿sí? Empezamos a dejarlo ahí repitiendo sus cosas solo. Les històries màgiques i misterioses explicades en un recorregut singular, acompanyat per dolços i licors, van posar la pell de gallina a un públic que no es va quedar indiferent. Parla de... que va haver-hi un déu. Volverlo a hacer otra vez, que se le ocurrió una idea, ponerle coto a esto. Así que él entró... Arran de l'èxit de les recontades, els organitzadors encaren els futurs projectes de la Casa Corbella amb més il·lusió que mai.